Els primers premis d'igualtat de gènere de l'Ajuntament de Viladecans han estat per 5 estudiants de l'Institut Torre-roja. El nostre treball tracta sobre més o menys la nostra infantesa, en què es centra, que es centra en les pel·lícules Disney, sobretot en la de les princeses, i vam veure que n'hi havia molt de masclisme i molta desigualtat en aquestes pel·lícules. He hecho el trabajo de la mujer musulmana en el Islam porque creo que la sociedad tiene una visión equivocada del valor que tiene la mujer musulmana en el Islam, ya que se piensa que la mujer musulmana no tiene valores, no tiene derechos, no hay justicia y no es libre. Con este trabajo quería intentar que las mujeres musulmanas sigamos luchando por nuestros derechos, por el sitio que nos pertenece, por justicia, por igualdad de género. El millor projecte ha estat guardonat amb 360 euros i el millor treball amb 560 en un acte en què s'ha destacat la importància de conscienciar a la gent jove sobre la igualtat de gènere. Creiem que perquè una societat avanci, doncs els joves han de tenir oportunitat per qüestionar els models i per plantejar-se d'altres que siguin més igualitaris. Llavors, amb aquests premis el que hem volgut és motivar el jovent dels centres educatius de Viladecans perquè facin projectes d'investigació social que els ajudi a qüestionar els rols preestablerts i també donar un reconeixement als centres educatius doncs, que promouen aquest tipus de projectes i de treballs de recerca. El certamen es tornarà a convocar el curs vinent.